el campus clínic UB de l'Institut de Recerca contra la Leucèmia Josep Carreras ja és una realitat. Aquest espai, que compta amb un laboratori de 250 metres quadrats, esdevé una referència per combatre una malaltia que deixa més de 7 milions de víctimes al món cada any i que el propi no va patir. Avui, més de 27 anys després d'haver-ne estat un visitant forçós, tinc la fortuna de tornar en aquest conjunt científic i assistencial, afortunadament, en una nova condició. ...el nostre institut ve a complementar... ...lo molt i l'excel·lent que ja s'hi fa. La Fundació Josep Carreras contra la Leucèmia... ...ha invertit més de 2 milions i mig d'euros... ...per dotar aquest campus situat a la Facultat de Medicina... ...amb els equipaments de recerca més avançats. D'aquesta manera, l'Hospital Clínic i la Universitat de Barcelona... ...consoliden la seva tasca capdalt per la ciutat. Nosaltres el que volem ser coneguts per una ciutat de cultura, per una ciutat de coneixement, de creativitat, d'innovació i de benestar. I aquí s'hi suma la sanitat, el benestar, la creativitat i la innovació i això jo crec que és el súmum del que pot voler un alcalde i sobretot si aquest alcalde és metge. A més, hi ha espais com aquesta sala on es treballa coordinadament amb el laboratori per desenvolupar la investigació i els projectes de recerca en aquest àmbit.